Vull que ho tinguem tot listo. Pues jo tinc així, tu tens ahí? Jo tinc l'edició de pobres. No? Estàs gravant ja? I jo l'altra, no. Encara ho estàs gravant. I sempre dius el mateix. Segur que estàs gravant. Ja no vaig que fer lo de l'últim episodi. El què? El ridícul. No, buscant ahí... A ver, ¿dónde está? Camgea, Camgea. Camhu, Mihu. Migea... Mihu. No, ya, Mihu era el de laberinto, el corredor del laberinto. Mijo. Jo ja no ric, jo no arribe tant. ¿Has vist el corredor del laberinto? He vist la 1 i la 2 i crec que una tercera part que la tenien que fer i van dir... Sí, la van fer, per desgràcia la van fer. Jo és que són pel·lícules olvidables. Em va encantar la primera, lo que plantejava, i conforme va començar la segona, Però per mi són... vaig dir, no! Però jo és que arribo a una edat que ja no me'n recordo de res. Són pel·lícules olvidables, que espero que en este podcast no passi això. No, Però podem gravar ja, per favor. Vale, li dono carta. Pareix que no, però tinc vida. Bueno, gravem, ¿vale? Pareix un poc el Rei Midas. Bueno, ja, sí. Rei Midas. Anem en la capçalera i comencem, ¿vale? Vinga. Vale. Un programa on se parla de cine o de lo que mos isca del cap. Aixina que... Això és de cine! Muy buena, Joan. Ya aplaudint, o sea, encara no han dit ni buenas. Jaume Albado, Dime. el dona l'enhorabona per la capçalera Mi enhorabuena. i per la pel·lícula que m'has fet obligat veure, que la vaig veure a nit. Bueno, obligat. I estic, com diríem de poble, Estic. emocionat, perquè vaig acabar de veure la pel·lícula i vaig dir, ui, sí, avui he vist una pel·lícula del 1975. Estic donant massa pistes ja. Com sempre, hauran vist podcast, això és de cine, Y sí, el títol de la pel·lícula, y si están viendo en YouTube habrán visto varias cosas varias cosetes per ahí. que per aquí no hemos veis ahí. No sé si Spotify, iVoox, i Appfix podrem posar, o Bueno, ya veremos. De momento Spotify y YouTube seguro. YouTube segur. Y si esto escoltamos en Spotify, pues... Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Això és que no teniu res que fer en la vostra vida. La veritat que no. Però vos agraïm que... Però és que estic emocionat. Estic emocionat. Estem que pense que anem a parlar d'una... Estic com les dues amigues de 14 i 15 anys que se m'han de festa per primera volta. Perquè anem a parlar de... Millor no dic. Intro. Anem a la intro, no? Anem a... Està, la pista. Ui! Ja anaves? I la que ens envien sempre des de Avui, oficialment, des de Santa Mònica, Los Ángeles, el nostre amic Miguel Berlanga. El graven allí i molt l'envien. En paloma mensajera. Dice, ¿mensajera? Digo, no t'exagero. És de Xina. Un moment, per favor. Ja sabe que estigui de la musiqueta eixa. Bueno, primer que res me presentaré. Soc el tiburón, sí, ho heu acertat. Per la gent de poble, tauró. És que vinc així perquè ja estic hasta els nassos, hasta l'aleta, de que me'n vull anar de vacacions i no puc anar-me'n de vacances. Vull anar-me'n a la playa de Daimús o a la playa de l'Albir i no me deixen. Me'n vaig anar a Canàries i, clar, estava allà en la voreta de la mar. Un tiburón, i deixeu-me tranquil. A mi Spielberg em va dir que era per a visibilitat i el que ha fet és amargar-me la vida. Que jo estic en casa tranquil·lament amb la meva dona i els meus fills i sent nanan, i me vaig de l'aleta pa cap baix. Per favor, des d'ací faig una cridada a tot el món per a que em deixi tranquil. Soc un tiburón blanco. Ahí no n'hi ha racisme, no? Deixeu-me en pau, ja està bé.
Per cert, he tingut que fer una cançoneta infantil perquè me tinguen més simpatia els xiquets. La coneixeu, no? Ara l'escoltareu. Baby Sharky, Sharky, Sharky Cat, Baby Sharky, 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 per favor. He tingut una depressió de cavall. Bueno, de cavall no, de tauró. Com? Sí, ja va! Estan cridant els meus fills que va començar Assaig de Cine! Ai, senyor, menos mal que tenim el podcast Assaig de Cine! Deixeu-me viure! Bueno, pues estaba parlant Bruce, ¿no? Era Bruce, el tauró. Era Bruce. Alabo tus gustos, alabaré a Steven Spielberg, per segon vegada. Però és Déu com a director, per fi. És el nostre com a director? Sí, Clar. Jurassic Park. Sí, però que sempre estem parlant d'ell. Jurassic Això és parlar per Això era per necessitat. I este, n'hi ha que dir que és el blockbuster de verano. Esto por antonomasia, Por excelencia. por su excelencia. Y va a ser una obra mestra que va a tirar a Spielberg L'estrellat. al estrellato desde Que el podria haver tirat al fondo del mar del mar, tenir-le en Bruce. econòmicament. No, y en carrera. En carrera. I en carrera. Però no, anem a parlar de Tiburón, que, bueno, per a qui no l'hagi vista, que de fet jo coneix gent que no l'ha vista. Ahir la vaig veure per la nit amb Lorena, la meva parella, i no l'havia vista mai. Clar, es que ahí está la cosa, que aunque a voltes parlen de pel·lícules que... I va acabar en un atac d'ansietat. Pobre. Sí. Però és el que... la pel·lícula Tiburón, bueno, com el seu nom... Sí que és veritat que la traducció no és literal, perquè en anglès és jaws. Jaws? Jaws, J-A-W-S, Que significa que significa mandíbules. mandíbules. Però la traducció que... Perquè al final hem que recordar que no són traduccions literals, són adaptades a l'idioma al que va. ¿Vale? Es va dir Tiburón i... De què va la pel·lícula? Però d'un tiburó. De un tauró que està en la costa de la isla de Amity Island, Amity Island. ¿vale? Que ve la temporada d'estiu i se complica. Se complica perquè el tauró diu tinc fam, No, i vull anar de vacances. Si va tot el món, perquè jo no. perquè no anar. Clar. I li agarren una gusina I i diu, che, pues la pulsereta del todo incluido de l'hotel, i diu... un tentempié. I a partir d'ahí, pues bueno, comencen a desaparèixer gent. Posem el tràiler. Ai, sí, és veritat, si no l'he posat. No, però escolta, posem el tràiler, que el tràiler és quàlido, és cueto. La veritat que és en anglès, però parla poc, eh? Parla poc i, sobretot, és que esteu escoltant el programa, disfruteu de la banda sonora del gran Joan Williams. Amb els efectes especials d'un tràiler potent. Anem a ello, que jo estava contant la sinopsis. Sí, no és que la sinopsi és un tauró, no té més història. Així que anem a veure el tràiler. You yell shark, we've got a panic on our hands on the 4th of July. Yeah, they're all gonna die. This shark? He's got lifeless eyes, black eyes, like a doll's eyes. You're gonna need a bigger boat. Necesitarás Un barco más grande. editaremos un podcast más largo. Sí. La veritat que damunt el tràiler està fet, o sea, pareix una pel·lícula de terror. Pero, L'Spencer atención, la película no es de terror. és de suspense. ¿Ves que es suspense, es intriga? Es que se me traba la lengua y todo cuando hablo. Senyors i senyors, quants minuts pensen vostès que és el tauró
en la pel·lícula Tiburón? 25 minuts? 20? 10? Recordant que dura una hora... O sea, 124 minuts. 124 minuts. Dos Pues minuts dic, és. El tauró només ix en la pel·lícula, Sumant totes les aparicions. totes les aparicions, 4 minuts. 4 minuts. O sigui, que 120 minuts la pel·lícula és un... Ai, Estàs 100 minuts cagat, esperant a quisca. espera que isca. Bueno, la segona part de la pel·lícula, que Sí. és quan estan intentant casar-lo, però Però... en la pel·lícula és 120 minuts de n'hi ha un tauró, sí que n'hi ha, no n'hi ha, sí que està, que sí, que no, se llevó, no pare, sigue. Però el tauró està. Està, I no està. està el tauró, hi ha altres tauros que també n'hi ha, i altres coses, però la sinopsis de què va Tiburón és, hágalo usted escuadamente hablando. Justament sí, el que he explicat abans, no? De que arriba la temporada d'estiu en Amity Island i apareix un tauró blanc, en este cas Bruce. Que Bruce és el nom que se li dona en el rodatge, no? A l'animatrònic que el va fer. Sí. Per- per- Que a la vegada Bruce, el nom era de l'advocat de Steven Spielberg. Que en aquesta època hi ha que recordar que estem parlant del 75 i els efectes visuals 3D i tal pues no estaven... No. Com recordem en el podcast anterior, un dels primers va ser Jurassic Park en ficar tota la matèria dels ordenadors. O 3x1. Clar. I així estem parlant d'efectes pràctics de 100%. I sobretot és el misteri que ell crea de l'aparició d'este tauró, que poquet a poquet va acabant en gent, Sí. i es preveu una massacre si no es prenen medides. I a partir d'ahí, junten a la policia que és el nostre protagonista, no? El tenente Brody, i ell, junt a... Patidor. Sí, la veritat que sí. És un policia no tonto, però patidor, eh? Però patidor, molt patidor. Després un expert de l'oceanogràfic d'allí, Sí, correcte. que també ve, Sí. Richard Dreyfuss. Richard Dreyfuss, i després tenim a Quinn, que és el lobo de mar, l'home que sap el mar com si fos la seva palma de la seva mà, Sí. i que té el barco, que necessita un barco més gran. Un barco més gran, sobretot quan ho veu. I podríem dir que aquesta és la pel·lícula. Sí, això és la pel·lícula, això és la sinopsis i pel·lícula. I per què Tiburón només apareix, el tauró només apareix 4 minuts? Per què? Perquè estava en el guió? No. Perquè estava en el llibre? No. Perquè volia Steven Spielberg? No. Imaginación al poder. El tauró era un animatrònic, que n'hi havia 3 o 4 fets, que no li s'ocorria altra cosa que a la gent d'efectes especials que fer un animatrònic d'un tauró que la primera que van provar que va fer se'n va enfonsar i no funcionava. I provem això, provem l'altre, saps? Que al final va dir Spielberg, no passa res, anem gravant i al final Però si posa tiburón, què anem a gravar? que anem a gravar. Antonio, al carrer, poseu Vicent. ¿Algú té algo més que dir? Tiburón. Adelante, para adelante. Pa'lante. I en això era un animatrònic, n'hi ha imatges, però grandíssim, molt gran, i per problemes tècnics, imaginació al poder. Inciso, lo mateix va passar a los Monty Python en Los Caballeros de la Mesa Quadrada. Només tenien pressupost per un cavall. Però va solucionar molt I va bé. dir, que és surrealista. Agarra un tio en cocos, tots en cocos, i tal. Pues, podríem dir que en Tiburón va passar lo mateix, però això és 4 minuts de l'aparició del tauró. Però també tenim que dir que el senyor John Williams li va dir, no et preocupes, Que això ho pague jo. això ho pague jo te vaig a fer una musiceta. I quan Spielberg va sentir la primera cançó, el ting, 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 se m'ha quedat mirant i li va dir, bueno, va, això és de broma, no? Posa la de veres. No, que esta és la de veres. Ten en compte que Spielberg és podríem dir que és el successor d'Alfred Hitchcock. I a Alfred Hitchcock li va passar el mateix en Psicosis, que no volia posar música. I el Brendan Henman va dir, vaig a portar una música que serà com un violí. Senta't ahí que vaig a ensenyar-te-ho. Que vas a ensenyar-te. I en Tiburón, si el dones compte del... Quan arriba el moment més
més de que el tauró ja està com mossegant, se sent un... que dius, ojo, homenatge o que le apetía homenatge. Homenatge, sempre. Sempre homenatge. No anem a dir que la cançó del tiburón se sembla la partitura a Los planetes de Carl Orff, tampoc anem a dir-ho, homenatge. Sempre homenatges. Però és que John Williams és tan gran, té la grandesa de dir jo t'ho arreglo en la música, que li se perdona tot. És que al final estem parlant d'aixòs 4 minuts, òbviament, perquè era un animatrònic no compatible en l'aigua. I quan era compatible, a gravar. I claro. I durava 2 segonets i n'havia que treure el plano. Que estava... La meitat del robot era el tauró i l'altra meitat es veia en la maquinària, tal. Tampoc podien fer-ho a molta profunditat perquè tenia que tocar en terra, però gravaves en barco. Bueno, una sèrie de catastròfiques de ditxes. Bona sèrie. Que de fet va portar a tant els productors com a Spielberg al borde de la quiebra i de no treure la pel·lícula i d'arruïnar-se. I gràcies a, com dius tu, a John Williams, simplement el principi, que els crèdits són, no sé si 2 o 3 minuts, baix l'aigua, una càmera anant, unes capetes, però com està el tanan, tu ja tens l'atenció. O sea, en veritat el tauró és el tanan. Això és el tauró. Si el veres vist, vera perdut la gràcia. Correcte. Que, per cert, el tauró va costar, en l'època, en el 1975, $250,000. Que era la inflació... No compres una casa ara. No compres una casa ara. Però al final, eixa tensió que crea, fins, si no recorde mal, crec que és a l'hora 40 de la peli, no és la primera escena que es veig al tauró. Correcte. O sigui, estem 1 hora 40 minuts cagats per un tauró que no hem vist. Però que no existeix. ahí. Està ahí. Home, la primera víctima, que ara parlarem d'ella, i sobretot la víctima del xiquet, ja te dona una por, perquè Clar. Diu, no tinc tauró, però tinc sang de sobre. I no sé com fa l'efecte de la sang, que la sang és molt escandalosa, com diuen, que aquest efecte del xiquet en la colchoneta triturada. En la colchoneta, doble de ese burbujeo. Tu no has vist el tauró, però t'imagines el tauró en la seva boca de 2 metres i mig, com la xica, el principi és dels primers minuts de la pel·lícula, és una és la musiqueta de Steven Spielberg, el director, el no sé què, va començant el títol, les cames, una playa, tots ahí tocant la guitarra, i a partir d'ahí Spielberg va fer escola, perquè el tauró no deixa de ser un assassino en sèrie, un slasher. Totes les pel·lícules slasher comencen en una xica llevant-se la roba, Llevant-se'n soles, avui. en este cas anava un xiquenell darrere d'ella, Però no entra. es lleva la roba, es queda inconí, que li se veu un poquet els pits, i es tira. Això en l'altre... En les pel·lícules de... Ara ell. En l'altre no. No? No ho sé. En la pel·lícula slashes, tota persona que comença com en Scream, o Viernes 13, o Pesadilla en el Mestris, Són els que van a morir. que es lleva algo de roba, sabes que esa chica morirà. I així en el 75 Spielberg diu, a partir d'ara, un assassino en sèrie. I també fer l'escena eixa encara més dramàtica en la boia al costat. En la boia al costat i el tauró, que no hem vist, però que ja, com hem vist la portada i hem vist 50.000 trailers, La música mos que aporta. comença a manejar a la xica d'un costat a l'altre en l'aigua, que per cert, aquesta escena Eixa escena està gravada està gravada en una corda. en 2 cordes de cada costat. Una de cada costat i l'altra, sí. No sabien com fer-ho, no sabien com... Hi havia una plataforma, no sé què, i van dir, deixeu-se de plataformes, una corda cada un, que la xica va acabar rebentada, quasi. Li vera sigut preferible haver mort. Pel tauró que... Entonces, aquesta escena ja dius, ja el tauró està ahí. I de fet, eixa escena és tan forta que és la portada. És la portada de la caràtula i la imatge més famosa de Tiburón, que és el seu... Sí, però que en ningú moment en la pel·lícula es veu una imatge del tauró de baix cap a dalt, així, no, mai. Ho fa tot suggestiu, perquè mos tinguem el cap suggestiu en pensar que el tauró està, però no apareix fins al final. Perquè tenim una altra vegada 2 parts.
esta pel·lícula avui en dia seria una sèrie. Sí, es podria fer... Seria una sèrie, perquè la primera part és de la platja, els tòpics, és com si fos Benidorm, que arriba junio i Comença a plenar de turistes. de turistes i tenim a l'alcalde que està content, comença la temporada, però resulta que n'hi ha un tauró que s'ha... No, primer que tot n'hi ha la suposta que n'hi ha un tauró, perquè encara no ha aparegut el tauró, no se sap, no està clar i té que tenir les platges. Què faria l'alcalde? Res, que no. Esta pel·lícula Això ho vam viure. va passar? Això ho vam viure en el Covid. Va passar un tauró? No. No, però quan el Covid... a més, jo vaig veure molts memes sobre això. Que estàvem... No sé si va ser just després d'eixir d'aixòs mesos o tal, que van dir, no, l'estiu i les platges les obrim, que té que vindre el turisme. De que vindre el turisme. Claro, i fent referència, i posaven la imatge de l'alcalde de Tiburón dient, pues igual esto ja ha passat. En Benidorm. Claro, ja esto ja ha passat, igual n'hi ha que aprendre un poc, no? Que, per cert, dins de la meva mania de que totes les pel·lícules n'hi ha imbècils, Sí. Ahí tenim uno. ahí tenim uno, que és l'alcalde. Sí, que l'alcalde, hasta que no es dona compte de veritat, continua en les platges. Vull que me contes el plano de la primera aparició assassina del tauró, perquè l'alcalde li diu al seu amic íntim, ves a la platja, ves a nadar, i l'altre diu, que vages. Va l'amic de l'alcalde, comencen a nadar, Métete tú y verás y verás cómo se mete la gente. Efectivamente, se clava la familia y se pues venga, pues aclávate este, me clave yo, me clave tal, me clave l'altre. Vale, pues des d'eixe moment hasta que el tauró es menja fa desaparèixer algú. al xiquet, que ix tota la sang I la colxoneta de foc. pum, i després... Vull que me contes un poc, perquè jo em vaig donar compte de dir com el sanguango de Spielberg Ahí n'hi ha moltes va coses, tan bé. n'hi ha moltes coses que analitzar cinematogràficament. Puc tallar-te un... Sí, claro, no? Sí. Sí, el programa és meu, no? Hasta luego. Hasta luego. No, vull dir que per mi, jo vaig a comparar, igualment em dius que no. Per mi, esa escena, tota esa escena està gravat en una maestria comparable a la escena de la dutxa de psicosis, ja ho ha dit. Però no te'n vagis ara que vaig a parlar. No, però vull dir... Sí. És a dir, per mi, Sí. O sea, cada moment... O sea, de fet, ja comença el plano que es veu al policia, Brody, que està sentat en la seva hamaca, que en veritat ell no para de mirar on estan els seus fills perquè no es claven a l'aigua. I que és el seu dia lliure. I que és el seu dia lliure i la dona li diu, relaja, no passa res, tal, no sé què, però està tot el rato mirant. Pues en el moment que veu la colchoneta, el plano, que és un dolly zoom, ¿vale? O més conegut com el plano de Vértigo, la pel·lícula Entre los muertos. corrent, que va corrent ahí en l'avioneta darrere. Entonces, ese plano, que és una passada, que es fa anant en la càmera cap avant i el zoom cap arrere, o al revés. Depèn de la importància que vulguis donar-li, si al fons o a ell. Eixe plano ja el diu lo que ve. És a dir, sols eixe plano està clavant-te en una pressió i en una preocupació Però és que brutal. Abans d'aquest plano, que ja la tinc fresqueta d'ahir, la preocupació del policia va augmentant perquè ell està, tens el plano que es veu ahí davant i cada vegada que passa una persona Canvia. canvia el plano. Sí. Passa una persona, canvia el Les plano. persones utilitzen I està així. pel canvi. El canvi de plano, de cortinilla, que diríem, no, que cortinilla. És una I cortina. entonces, abans d'aquest plano que tu dius, el fum, El dolly zoom. dolin zoom, una. Després, més ràpid, una altra. I està propet. a voltes propet. Que si hi haguera música seria param, pam, pam, pam. És una altra font. I ja és el Caos. i tot. I ahí ja l'alcalde ja pareix que entra en raó Però perquè diu, estava mis sobrinos en el agua. en l'agua. Claro, ja m'ha tocat. Ja igual n'hi ha que tancar la playa. A mi aquesta escena me pareix d'una maestria que jo no sé si... A veure, jo no sé. Vaig a dir una altra tonteria de tantes de les que diu en este programa. Jo no sé si Spielberg era conscient de lo que estava fent. 100%. Al 100%. Al 100% era conscient de lo que estava fent. Però està molt ben fet. Però està molt ben fet. I al final, bueno, jo crec que sí que era conscient del que estava fent, però no de la possible repercussió que anava a tindre. És a dir,
A partir d'aquesta pel·lícula, crear precedents i... precedents per nous directors. Correcte, crear una base de cine per a noves generacions i per a blockbusters i per... Però això va fer Hitchcock. Sí, correcte, Perdona que correcte, torni a Hitchcock, correcte. saps? Perdona que torni, però va fer tot això i jo crec que no, era conscient, o no sé, era una maestria. Era una cosa massa en el 1975 que la gent no estava acostumada a aquestes coses. A veure, el ritme de la pel·lícula avui en dia és correcte, que dura 124 minuts, i té un ritme pausat. Molt pausat, però és que era l'època. I la MTV encara no havia marcat lo seu, saps? Entonces, avui en dia seria pum, pam, pum, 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 la roca per ahí, no sé què, clar, això és un precedent. Jo no sé si Spielberg era conscient de lo que estava fent, que jo crec que sí, per suposar. Era molt jove, Jo no sé quina edat tindria en el 75. Era molt jove, però venia ja de... Bueno, La primera pel·lícula havia fet la Evasión Loca, i El Diablo sobre ruedas, que això va ser el seu... però eren telefilms les dos, pràcticament. Sí, El Diablo sobre ruedas és un telefilm que va anar molt bé. Que van anar molt bé i fa el mateix... Espera, perdó. Atenció, spoiler, ja t'apanyaràs. Va fer el mateix que El Diablo sobre ruedas, al final mos quedem con Camot. Sí. No saben qui va darrere del tio, ni per què, ni Sí, tal. però n'hi ha una connexió entre totes les pel·lícules, i se la saps? No! La connexió és que el Diablo sobre ruedas, si no l'heu vista, mireu-la, és l'òpera prima de Spielberg. Jo no l'he vista. Ahí n'hi ha un personatge mal, una espècie de camió rovellat, que és el mal. Tiburón És el mal. és el mal. I el T-Rex És el mal. és el mal. I el sonido que s'emitix quan es destrueix el camió s'utilitza en Tiburón quan es destrueix el tauró Rebenta. i s'utilitza en Jurassic Park en els sonidos que fa el T-Rex. Està tot connectat. I ara, com dirien en No Todopoderosos, me acaba de explotar la cabeza, Dios mío. Tinc una altra per tu. Tu me dones una, jo te dono una altra. Donen totes les que vull. N'hi ha una escena en què està carregant la pistola o no sé què per la nit Sí? i n'hi ha un plano que apareix una estrella fugaç. Mentre mira el mar, sí, correcte. Mentre que sou seguidors de Spielberg sabreu que a partir de Tiburón totes les pel·lícules E.T., Nosaltres la tercera fase, totes les pel·lícules, està en Jurassic Park, perquè tens que fixar-te bé, n'hi ha una estrella fugaç, és la seva característica. Per què? Perquè quan van gravar aquesta escena, aquesta estrella fugaç que apareix en Tiburón és de veres. No està fet per ordenador, no està fet en dibuixet. No n'hi ha Va res per donar, ordinador. va donar la casualitat de que va aparèixer, com dirien en Super 8, pel·lícula que ens agrada tant, valor añadido. Oh, sí, bona frase, Valor añadido. Valor añadido. Valor I añadido. Spielberg jo crec que fliparia, diria, ostres, Pedrín, ostres de la Xina. Diria, a partir de totes les meves pel·lícules vull que aparegui això per a donar-li bona sort. Sí, sí, sí. Eh? I després de moment no li ha donat mal. No, home, podries dir-me una pel·lícula de Steven Spielberg roïn o que no t'agrade? Era War Horse o Horse War Horse. Qual? La del caballo de guerra, esa no em va agradar molt. No em va agradar No. Caballo de Guerra? No. Jo O la de Lincoln. que no l'he vista, tampoc. La de Lincoln es nota que està dirigida per ell, però no està escrita per ell. Ah? Jo vaig tindre una època que no m'agradava i la vaig redescobrir, que era Hook, Capitán Garfio. Oh, però té el seu puntet, És el teu puntet. Però, vale, vaig a fer una pregunta. Sé que hem acabat la pel·lícula, hem acabat, vull dir, ara continuarem en el que és la persecució del tauró, Però una que donem... necessito saber quan vas descobrir tu Després- tiburón. No després- tens ningú tatuatge de tiburón, No en tinc ninguno perquè no he volgut fer-me ninguno encara. però caurà. No sé si caurà. El teu primer contacte en la pel·lícula Tiburón, de Steven Spielberg. Pues va ser prou xicotet perquè els meus pares, com vaig dir els primers capítols, no m'he criat en pel·lícules de Disney, els meus pares tenien pel·lícules d'Universal, Fox, etc., Warner, i al final jo agafava els VHS i dic, ai, pues mira, esta portada m'agrada.
i que igual no era per mi en aquest moment. Però ahir vaig... De fet, una anècdota ràpida, ja que no anem a fer aquesta pel·lícula. Una cosa que em va marcar a mi la vida d'estudiar cine o no estudiar cine, i que al final després s'ha unit tot, va ser que tu saps, quan eres nano, estan estos pares mirant la tele, Correcte. i a mi una pel·lícula de fons. Me'n recordo que a més eren la 2. I tu estàs allí i de repente connectes a veure la tele, la veus i aquesta pel·lícula el deixa marcat. Però em va deixar marcat i no sabia quina pel·lícula era. Jo era xocotet, Ojo. no sabia quina pel·lícula era, no sabia què havia vist, sabia de què anava, però no sabia de què. I ho preguntava i buscava i tal, no sé què, no sé quantos. Impossible, no sabia de què anava. Però tu tenies... Però la vas veure la pel·lícula sencera o només un tros? Vaig veure la part quasi final, o sea, els últims 20 minuts o un poquet antes. I aquesta pel·lícula sempre m'ha marcat inclús tindre pesadilles, més que pesadilles, somnis o tal, i sempre m'ha marcat. Però saps quina pel·lícula és o no? És que vaig a fer un redoble perquè l'audiència, els 4 d'Aimús, que són la meva família, ma mare i els meus germans i els 4 d'Altea, volen saber-ho ja quina pel·lícula és. Però és que n'hi ha un poc més per contar-ho. I bueno, és una cosa que me ha atormentado tota la vida de, no sé, li preguntaven als meus pares, dic, però què pel·lícula era? Jo què sé, o sea, jo què sé, però que tiraven en la 2 en ese moment, mare meva, tal, no sé què, no sé quantos. Bueno, després vaig començar en el món del cine, em va encantar, em vaig fer friki de Spielberg, tal, no sé què, no sé quantos, i quan me'n vaig a estudiar cine, toca Spielberg i diuen, la òpera prima de Spielberg Ojo! és El diablo sobre ruedas. No! Posen la peli En sèrio? i dic, no. Com en Ratatouille, no? Quan prova el crític urinari que li va vindre tot al cap. Dic, no pot ser. És eixa? Esta pel·lícula és la que m'ha marcat a mi tota la puta vida. Eixa és eixa. No digues palabrotes. Posaré un pitit. Vale. Eixa és la que m'ha marcat a mi tota la vida. O sea, ja des de xocotet m'havia marcat Spielberg i no ho sabia. És que crec que n'hi havia que contar-ho, perquè al final jo m'he creat en aquest tipus de pel·lícules. I, claro, ahir vaig tancar jo un xocotet cicle, després de, sense exagerar-te, 20 anys esperant a saber quina pel·lícula era, No esteu veient, però tinc els ulls vidriosos, i va ser com, pues igual sí que estic fent lo correcte. Estic dedicant-me i estudiant fent lo que m'agrada, que és el cine. Bravo! Pedazo de anècdota! I tot això que estem parlant de tiburon. Però és que jo el meu contacte en tiburon, perquè he portat moltes vegades pensant-ho, dic, ostres, no, perquè tiburon és del 75. Vale. Jo tinc records de la primera vegada que em van portar al cine, però records en fotografies. Saps? Després ja mon pare m'ho contava, però jo sí que me recorde. Mon pare, suposo que seria l'any 77-78, perquè els records comencen a partir dels 3 anys, jo vaig néixer el 76, jo crec que en el 78 me porta al cine a veure una pel·lícula. Jo el record que tinc primer és estar en la sala de cine, apagar-se totes les llums i començar la pel·lícula en el muelle d'un tal, i jo comencé a plorar, i un tauró, comença a plorar. Mon pare, no plores. Pare volia veure la pel·lícula. Sí, volia veure la pel·lícula. I me trau del cine, que antes del cine hi havia una barra com una espècie de bar, bueno, que n'hi ha cines a Xina, i no plores, pren. Si m'agarro un paquet de... Per això jo s'ho fan ara, no em paguen per lo que vaig a dir, papes Lolita, que ho fan en un poble de la Safor, en Beniflà, al costat de Gandia, un poblet. Papes Lolita, ensenyant-me les papes Lolitas, que és un paquet de color blau i tal, per això m'agraden tant aquestes papes, a part de que estan riquíssimes. No plores, em va donar el paquet, me'l va obrir i jo, clar, ja, a menjar papes, feliç i content. I ja no recordo res més. I quan mon pare em contava això, ai, que em vas donar faena a l'hora de dir, papà, però quina pel·lícula era? Em va dir, Tiburón. Dic, no pot ser, papà. Dic, sí, era Tiburón. Era Tiburón. I ja després veient, era Tiburón 2. Tiburón 2, el meu primer contacte i que el cine m'agradava era Tiburón 2, que la camiseta la porta avui així, en el podcast es veurà, en el...
En 3D, com tu En dius. 3D, 3D. En 3D. En 3D. I El tiburón ha crescut. és el primer contacte que jo vaig tenir en el cine, més o menys, i després la primera pel·lícula. I després ja, però això ens agrada tant Spielberg, i sempre que puguem en assaig de cine anem a portar a Spielberg, Correcte. ho sé molt, és que només parleu de Spielberg, pues en esta primera temporada, si n'hi ha segona temporada, parlarem de, Bueno, però, no sé, però és que sols, de James Cameron. portem 5 i n'hem parlat 2, tampoc. Sí, va, una produïda per ell, i una... No, tampoc. Bueno, el show de Truman em vaig enterar l'altre dia. Espera. Bueno, que vull que ho busque. Correcte. Entonces, la meva primera pel·lícula que recorde al 100% anar al cine i en recordar-me de tota la pel·lícula va ser E.T. el extraterrestre. Que E.T. l'extraterrestre, ho diguem ja, no sabem quan, si ara, demà o després demà, o de si un any vindrà a sos de cine. Vindrà, ET. Mica... Ei. És que la que feia d'E.T., que va doblar totes les pel·lícules de tots els països, tampoc tenia molt de misteri, el que dia, la tia fumava 2 paquets al dia per tindre la veu així. Sí, no va morir de càncer. Si en vez de sonar un modulador, no, millor que... Bueno, i després d'este desvío, Bueno, no s'ho desvío, ha sigut inciso, Inciso. podem parlar de la magistral segon part, no de Tiburón, que la segon part, ara parlarem de les seues seqüeles, sinó podem parlar de la segon part, que és quan arriba el lobo de mar, Quan posa la mà en la pissarra i fa... Els seues ungletes, eixes tan brutes que té, és terrorífic, eh? i que es diu, per 3.000 euros jo no faig res. Ara, si me doneu 10.000 euros, vos el faig, vos el busque. Ja no el mate. Vos el busque i ja vosaltres apanyareu. Bueno, a part d'això, la gent es torna boja en els 3.000 euros. Comencen a arribar gent per a matar al tiburón. I, de fet, n'hem Más d'uno, però a un tiburó, a un tigre d'això que no fa molt xocotet, que per cert, la escena, una altra vegada, magistral, Steven Spielberg, l'escena de quan van a obrir-li l'estómago, que no es veu res, no es veu ni com obrin l'estómago ni res, però dona un asco. Dona un asco, el efecte de sonidos, chapó, li donen un Oscar o algo paregut. Bueno, a John Williams sí que li van donar l'Oscar per la banda sonora. El ruido, un cap de peix, després un peix sencer, un atún, després una matrícula diu, ¿s'ha comido un coche entero? Diu, estos taurons se mengen qualsevol cosa. Una llanda, i es donen compte que no és el tauró. Ahí comença la segona part, en el lobo de mar. Que ahí l'alcalde torna a caure en tenemos uno. Tenemos Ja uno. està. Ja està. Ja està, anem a dir que ja està. Estigueu, no digueu res. No calenteu més. Ja està. I sí, ahí comença la segona part, que és la persecució i caza, ¿no? Del tauró. Del tauró. Que ahí sí que, bueno, a part dels problemes tècnics del tauró que no anava, n'hi havia un altre problema, que estem parlant del 75, y no existía un boli mágico que borrara el fondo. Entonces, com es tenia que gravar proper de la costa, ¿vale? per l'altura del tauró, això implicava que en teoria tenien que simular com si estigueren en alta mar. Què passa? Que quan tenien el plano en el barco, mirant cap a un lloc, si de repente al fondo passava un barco, Tenien que tallar. tenien que esperar A què passa? a que passara el barco i just quan passara, començar a rodar. Correcte. O girar tota l'escena, que era inviable, perquè per el tauró i per tal no es podia. I entonces complicava encara més el procés de gravació, que era... Però és que jo crec que aquestes coses són les que fan que la pel·lícula sigui gran. Perquè Sí. el seu amic George Lucas, quan va fer la primera trilogia de Star Wars, els mitjors que tenia es va tindre que calfar el cap. Va fer l'episodi 1, 2 i 3 CGI a porrón. I per mi, per l'essència. perd l'essència Star Wars de la Guerra de les Galàxies. També és veritat que va abusar massa. Sí, O sigui, va abusar massa per a com anava la tecnologia en aquest moment. claro. Però per això Steven Spielberg en Tiburón, la necessitat li va fer trencar-se el cap, trencar-se els cuernos, a veure el que passava. I tenim bueno, els actors no hem parlat d'ells, però està el Bob
Agarra el llibre, que ho poso tot ell perfectament. Tenim així, tenim. És que tenim una edició, jo tinc l'edició dels pobres, Tenim Roy Snyder, Robert Snyder, que després de ballar va baixar en el del jazz. que és el Brody, és el teniente Brody. Després el Richard Dreyfuss, que era Joveníssim, joveníssim, que després de caçar taurons va dir, me'n vaig a buscar a per Aliens. a per Alien, me'n vaig a buscar, encuentros la tercera fase. Ta, Ti, ta, ta, tu. Nosaltres aquí és el músic així, Jo. per supost. Tu toques el trombó. El trombó. Ja No, això no és ser músic, Això és el tocar el trombó. Toca l'oboe, i veuràs. No, no, gràcies. Siguiente. I Robert Shaw, que és el lobo de mar. Per Robert Shaw i Richard Dreyfuss, Sí. que això és un dato verídic, Que ja en la peli ja se porta, pues en la vida real, en el rodatge, no sé si després es farien amics, se portaven a matar. No se podien ni veure. Per això n'hi ha moltes escenes que tenen la seva complicitat, no? Escena que me ve al cap és que heu vist la pel·lícula. és molt real, aquesta discussió. N'hi ha una discussió que ell està fent una cervesa, el lobo de mar, i agarra la cervesa i la matxaca en la mà. I si l'altre està fent un gote d'aigua en un gote de plàstic i fa trac, tac, tac. Vull coincidir en Spielberg, que ha fet grans pel·lícules d'aventura, grans pel·lícules d'acció, de suspense. Vull coincidir en l'humor Spielberg. N'hi ha una escena que me pareix supergraciosa, que és el concurso de machirulos. Concurso de machirulos. A ver quién la tiene más grande de todas. Quan diu, no, jo tinc així una ferideta. La cicatriz. La cicatriz. Jo tinc així una... Jo tinc així d'una... Li falta llibixa, es trau la dent i diu, jo tengo rebadienza i tal. I n'hi ha un plano en el policia, en el Rob, l'actor... Brody. Bueno, el Brody. Brody, que estan els dos ahí, que si la vista no m'enganya, porten una castanya que no s'aclareixen, però jo tinc això, i acaben els dos abraçant-se, i mentre estan contant això, n'hi ha planos de Brody que està mirant-se i se mira, i això no sé si tu t'has atontes, se mira una ferideta que té de quan la van operar de l'apèndix, com voler dir, jo no vaig dir res així, jo estic mirant perquè no. Però aquesta escena, ahir estava jo, però riguem-me i buah, dic, També, mira, ostres. ara que has dit això, és un dato que no hem dit abans i crec que és important per a la pel·lícula, és que el personatge que fa ell de policia li fa por el mar. Correcte, No li agrada el mar. té un trauma. I és un dato molt important perquè al final està clavant-se en el mar, en un tauró, i somríe. La de la pel·lícula, quan estan ahí, li fa... Hay 4 intentos i fa, sonríe, hijo de puta, saps? I ja te poso jo el petidet, ¿vale? Que torne a dir, ha tornat a hacer escola, ¿a qué te sona lo de sonríe, hijo de puta? ¿A qué te recorda? Al señor John McClane, Yippee-Hi-Yay, hijo de... En la jungla, no? En la jungla 1, en la 2, en la 3, en la 4, en la 5 i en el origen, si fan. I també que vam aprendre tots que els barrils floten Sí, i no se poden afonar els taurons cap a baix, si duren un barril. però No, sí la fona, eh? sí, però després d'aquí sí, no aguanta molt. O escolta, una altra l'imaginació, no me va l'animatrònic, vaig a fer-vos tota l'atenció del món en 4 barrils que tinc. I que de repente aparega, eh? Hòstia, està ahí el toqueu. Escena que a mi m'encanta, i a tu també, perquè ja te conec un poc, que quan està donant de menjar carnaza, que està de carnaza, i apareix el tauró, i és com, bum! Es posa tot plantat el Brody, Què acaba de veure? que acaba de veure, i comença a tirar cap arrere a lo Homer Simpson, quan desapareix entre els arbustos, Sí. i es posa al costat i com diguen, ningú té que creure Lo que acaba de veure. lo que acaba de veure. Entonces li diu al lobo de mar, necesitarás un barco más grande. Mítica frase I mítica escena. i mítica escena. Pues, Gea, sent dir-te que el temps no s'acaba. Sí, però escolta, no anem a parlar... Espera, 2 minuts tenim. Sí. Després de Tiburón va estar Tiburón 2, Sí. que Spielberg estava ja cansaet, Normal. no la va dirigir, la va produir. John Williams el van enganyar i va posar la música. Dos compas més... Sí, 4 compres més i 50.000 euros més. Tenim Tiburón 3D, que això és una aberració.
En el sonogràfic. Però l'aberració més gran que n'hi ha, i des d'ací, des d'aixòs de cine, és un placer culpable. Vull que vegeu, per favor, Tiburón, la venganza. Jo tinc que veure-la. No? Que Michael Caine va dir que va fer la pel·lícula i que no l'ha vista mai. De fet, amb el... No, hombre, no. Michael Caine és en la pel·lícula, però diu que necessitava comprar-se una casa en les Bahamas i que Tiburón, la venganza, li la va pagar. I ja està. És que la història torna a recuperar tots els personatges de la primera part i se suposa que el tiburó que apareix és el mateix o algun familiar que va a vengar-se. Només vos diré que n'hi ha una escena antes de morir, perquè mor en la venganza, en què el tiburón trau el cap i se sent i rebenta. Tiburón, la venganza. S'acaba el temps, però si podíem estar parlant durant 2 hores de Tiburón, no hem parlat de l'altre i de... Bueno, amics i amigues, simplement volem dir-vos que en este episodi número 6 ja, el número 6... 6, que no han dit el número. No sé si així anem a tancar la temporada o no, si continuarem fent pel·lícules. Hem portat 6 pel·lícules, no les més, però sí les que més ens agraden a mi i a Jaume. I com això és de cine i això és sin ànimo de lucro de moment... Una puntuació ràpida. Una puntuació ràpida, de Tiburón. Sí. És que... Jo tinc que... És una de les més altes meues. Puntuació. Per a mi... Atenció, serà el 10 de Jaume Albado, serà el 10... No és el 10, però és el 9,8 perquè pense que és és un blockbuster que ha donat pas a la història del cine que coneixem i que veient-lo ara, a pesar de les seues deficiències que té de normals, segueix sent una pel·lícula a l'altura de... Un clàssic. Un clàssic a l'altura d'anar a la platja i mirar lo que n'hi ha baix. Sí, perquè va fent una psicosis en tot el món. No volia anar ningú a la platja i tots volien anar a caçar taurons. I psicosis, per mi, així acaba jo, per a mi, Tiburón és el psicosis de l'època, del 75. ¿Vale? I puntuació? Puntuació jo li poso un 9,5. Està molt bé. Inclús un 9,8. Sí? No, li pose un 10. Senyors i senyors, el 10 de Joan Gea per a Tiburón. Tenim un 10? Esta temporada tenim un 10. Un 10 tenim. Ai, se la llevó el Tiburón. Qué pena me dona acabar de parlar. També, Perquè jo m'he quedat en més coses, m'he quedat a ensenyar les decisions. Mira, justament lo que acabo de dir, posa la pel·lícula que todavía logra que el público tema bañarse en el mar. És de veres. Te puc dir una cosa que vas a flipar en color? Sí, claro. I me'n vaig, adiós. Sí. Jo he vist Tiburón en la platja. Hòstia, això jo... Cine d'estiu d'això que fem en Daimús, en la platja de Daimús, del centre comarcal de totes les comarques, Tiburón en la platja. Jo això ho he vist. I es van dir que qui volguera la podia veure en la platja. Crec que n'hi havia 2 o 3. Jo això he vist una foto de... Sí, no. Un meme. No és un meme. No, però que he vist un meme en la gent mirant la pel·lícula Tiburón dins de la platja en colxoneu. Pues s'ha fet, això s'ha fet. Bravo. Des d'ací l'Ajuntament de Daimús, quan em fas a pregoner del poble, m'ho dic, ja... Bueno, Gea, jo crec que passaríem 2 hores més parlant d'això. Una altra abraçada, un Mississippi, 2 Mississippi. Ja entre Tiburón, que... Escolta, se notarà massa les pel·lícules que realment mos entusiasmen. Porque miro el capítol d'antes. Que també mos agrada, però Lo que passa que Tiburón... Però passa que no n'hi ha tant de jugo. No hi ha tant de jugo i Tiburón pues, forma part de les nostres vides. Així que pues, forma part de les nostres vides sí, com este podcast. com este podcast. Que bonic. I mentre tu despedixes en 10 segons, jo vaig fer la musiqueta. Pues hasta así el podcast de Wii. El tauró s'arrima, tenim que enamorar antes de que arribe. I vos esperem en el pròxim. Esperem que n'hi hagi següent i si no, en la pròxima temporada. Adeu. Adeu. Tun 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 tun. Chang, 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 chang.